Això era una vegada la tia Maria i el tio Quico, que estaven a la seva casa fent el sopar. Eren molt menjadors, molt, els agradava molt el menjar. I sobretot, el que més els agradava de tot, a que no sabeu què era? La cansada. Toma. El bacon. Sé idiomes, Total, la tia Maria comença a fer el sopar i resulta que fa 5 trossos de cansalà. Allí estava ella fent el sopar, 5 trossos de cansalà i n'hi ha 2 plats, una pa Vicent i l'altre era pa Maria. Resulta que Maria fa així en el plat, ting, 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 3 pa Maria i 2 pa Vicent. I Vicent diu: Maria, jo vull 3 trossos, pa tu 2. I ella li diu: qui ha fet el sopar? Jo, pues jo vull 3 trossos, pa tu 2. I ell diu: pues no me pareix correcte, jo vull 3 trossos. I ella, pues, no, perdó, jo he fet el sopar i jo sóc la que tinc dret a menjar-me els 3. I ell diu: mira, que vaig a ficar-me molt enfadat. I ella, pues me dona igual, enfada si vols. Diu: mira si vaig a enfadar-me que me muic. I diu: pues mui't si vols. Encara ho havia acabat de dir i ja estava Vicent tot i és en terra, que s'havia mort. I ella li dia: Vicentet, va, estate quieto i alçat. I ho deia a l'orelleta. I ell li dia: no, si no me dones els 3 trossos de cansalada, si no me pensa alçat. Es comença a córrer la veu per tot el poble. I es comencen a anar tots a fer-li la vela al tio Vicent, perquè el tio Vicent havia faltat. I anaven a fer-li la vela de per la nit, després portar-lo al cementeri. Com que ve a Maria que entrava tanta gent a casa, anava i li deia: Vicent, fem les paus, va, alça't. I ho sempre, no, si no me ves echar. Però no se me n'exava, gens. Tots creuen que els quirets mort. Va, fem les paus, i ell allí, i tots, pa ací, pa allà, pa amunt, pa cavall. Maria altra vegada al cau de l'orella: Vicent, ressuscita, va, ressuscita. Que no, que o me toquen a mi els 3 trossos de cansalà o no n'hi ha manera de que jo ressuscite. Ell ho dia amb veu espaieta perquè ningú el sentira. És clar, els altres es pensaven que estava mort veritat. De repent, una última vegada, va Maria i li diu: va, Vicent, fem les paus, ressuscita. I diu: però me dones els 3 trossos? I Maria li diu: ah, sí, te donaré 3 trozos. ¡Pega un bot! Vicent, que no, que estaba mal. María ya sabía votar de antes. I diu: 3 me'n menjat! 3 homes que anaven corrent per allí. Vayan a correr también, menos uno que no va a conseguir. ¡Seré yo! ¡Qué